Bona tarda, estem al costat del Joel i la Neus, dos jugadors del Molins de Rei, i anem a conèixer-los una mica més. Què tal, Joel? Bé. Com estàs en aquesta presentació i com vius aquest moment amb tots els teus companys? Molt bé. Em sento molt bé en aquest equip i... Per què vas decidir, Neus, jugar a futbol? Perquè a mi m'agrada i trobo que és un esport divertit. I per què vau escollir el Molins i no un altre equip? Pues no sé, primer vam provar aquí, ens va agradar i vam quedar. En aquest cas, expliqueu-me en quin equip esteu cadascú ara mateix. Jo estic a l'infantil amb unes nenes. I tu, Joel, amb qui jugues? Jo estic amb la Livia, amb uns nens. Molt bé. Expliqueu-me una mica quins són els vostres objectius individuals com a jugadors del Molins i com a equip, què preteneu? Si guanyar la Lliga, si fer-ho el millor possible i ja està, o divertir-vos, què preteneu vosaltres? Jo divertir-me, jugar i millorar. I tu, Joel, què dius? Pues jo, quasi el mateix, divertir-me el més que pugui i si es pot guanyar, pues que... Molt bé, doncs Joel i Neus, que disfruteu molt d'aquest dia i d'ara endavant també jugant a futbol. Val. Gràcies.